deixada perquè és un vèrtex geodèsic i llavors l'han de deixar. Un vèrtex geodèsic és perquè per poder quadrar les... Ferran, què rius tu? Què rius? Això quedarà aquí per l'eternitat, quedarà. Aquesta cançó li ha de molt, Ferran. Així m'arriba el record del que va ser l'obsessió malalta com una il·lusió de voler estar amb tu per fugir de mi. Gràcies. Ni que pensava molt.